Bona vesprada, ací estem per iniciar la unitat 3.5. En aquest cas, la unitat 3.5 anem a treballar la competència d'autoregulació. La primera vegada que escoltem autoregulació, la idea que ens ve al cap és regular-se a si mateixa. Aleshores, està vinculat sobretot a tot un conjunt d'estratègies que aniran consolidar-se al llarg de la seva educació, evidentment, que permetissin a l'alumne planificar-se i d'alguna forma ser autònom, autònom en el seu procés d'aprenentatge. Evidentment és la competència que més vinculada està a la idea de ser un aprendiz de per vida, ¿vale? És a dir, aquesta idea de que tothom està en una transformació constant d'aprenentatge constant. Aleshores, evidentment, aquesta autorregulació implica que l'activitat no pot ser en una única sessió, sinó que estem parlant de projectes o d'activitats que tenen un marge temporal molt més llarg. En aquest cas, si trobem com en les altres la gradació, els nivells de gradació, podem arribar fins al nivell 4, a través bàsicament de 3 preguntes fonamentals. En aquest cas, evidentment, el focus d'interès se centra sobretot en el temps i en què siga el propi alumne qui ha de mesurar les seues accions al llarg del marge que té per a poder lliurar el treball. Evidentment, en aquest cas és si anem a oferir al llarg d'aquest procés d'aprenentatge un feedback, tenen l'oportunitat de revisar el seu treball abans del lliurament final. Aquesta situació moltes vegades sí que és veritat que en ocasions a les nostres aules en podem donar una fi o sigui, una data per lliurar el treball. O bé podem dedicar sessions o no dins de l'aula, o les sessions en venen marcades per activitats que s'han d'anar finalitzant i concretant. Evidentment, aquesta competència implica, a més, si estem treballant, per exemple, en la col·laboració, com en la competència d'abans, que d'alguna forma l'alumne vagi adquirint aquest grau d'autonomia, que sí que és important. Si continuem, per exemple, els estudiants han de decidir la planificació del treball i han d'arribar a la fi a prendre decisions, que estaven, diguem-ne, comentat en la competència anterior, de decidir el com, del quan, del què, de on, de quina forma van a fer aquest treball, sobretot perquè normalment el que els interessa és que arriben a aquestes decisions. Una de les preguntes és: la meva activitat dona opció a aquesta regulació? Ahí en tinguem, per exemple, al llarg de 2 setmanes els estudiants treballen en grup per investigar i debatre el canvi climàtic, una qüestió que en qualsevol classe de ciències de llengua en podríem ver en una llengua o en l'altra, podríem treballar. Diguem que no en trobem si som els docents qui assigna les funcions a cada estudiant. En canvi, si els propis estudiants han de decidir quins són, quan faran aquesta investigació, qui ha d'escriure els discursos, qui fica en pràctica, qui fa la moderació, qui presenta, per exemple, o s'encarrega del PowerPoint, a banda de col·laborar, estem parlant d'aquesta autorregulació, perquè han de tindre un treball a la fi. I estem afavorint aquesta autonomia pròpia del seu autoaprenentatge. Ahí entendríem altres informacions, tal com sempre, la qüestió per tant anar revisant, i la idea, com en altres, és que hem fet la valoració d'aquestes dos projectes que ja en tingueu a la plataforma, per tal de només visitar-los i fer una valoració a veure en quin nivell se trobaria segons la competència que hem treballat. Quin és el repte d'aquesta unitat? És ben senzill. Com hem quedat, hem de canviar, seria contestar aquestes 2 preguntes al fòrum. És a dir, què hem de canviar a la nostra tasca docent per a donar aquesta retroalimentació als alumnes? I si ho fem, com? És a dir, ho fem a la fi, ho fem en el punt intermedi per tal de tindre el feedback, ho fem després d'un examen, ho fem després de la presentació del projecte.
La idea sobretot és com abans que puguem construir coneixement entre tots i aleshores que ho fem de forma oberta per tal que els nostres companys puguen deixar-nos algunes de les valoracions o comentaris per tal d'aprendre entre tots. Evidentment, en aquesta activitat és la 3.5, ahir n'hi ha una xicoteta errada a l'hora de ficar. I gràcies i sobretot recordar-vos que estem fins a l'11, ¿vale? Per tal de poder terminar tot aquest bloc, ¿vale? I que és important l'autoregulació. Moltes gràcies, ens trobem a la xarxa.